En primer lloc, les empreses que estan relacionades en el decret del dia 14 en el qual se'ls prohibeix la seva apertura en els centres de treball, aquestes entren totes en l'ERTO perquè és una força major. I en segon lloc, les empreses que puguin tindre manca de subministrament o que puguin tindre risc de contagi entre els seus treballadors, aquestes també poden fer l'ERTO per força major. I és un procediment en el que, de forma molt ràpida, perquè són 5 dies de termini que té l'administració per contestar, o si no s'aprova per silenci administratiu positiu, deixen de treballar i passen a cobrar l'atur. Cobren el 100% del que li pertocaria a l'atur, no del salari. És a dir, el teu promig de cotització dels darrers 180 dies, i aquí hi ha uns límits, uns topalls. Depèn de si tens fills, si no tens fills, si tens un o dos fills, el topall és el 170% del índex de preus o el 200% o el 220%. Més o menys són en brut 1.000 i escaig euros, 1.250 i 1.400 i escaig. Això seria en brut, depèn del nombre de fills que tinguis. Després hi ha un mínim també. Aquest mínim està entre 500 i 600 i pico d'euros, depenent de les circumstàncies i de les bases de cotització. Hi ha empreses que el que veuen és que no volen penalitzar els seus treballadors i que econòmicament se suposa que poden fer-ho i el que fan és oferir, complementar els treballadors per una part, no, fins al 80%, fins al 90%, fins quan sigui, del que els hi està, del que cobrarà de l'atur. El que hem de tenir en compte és que l'empresa ens ha de comunicar, una vegada aprovat aquest expedient, ens ha de comunicar la decisió de l'autoritat laboral, hem d'anar a l'atur, ho hem de fer via telemàtica, per internet, la sol·licitud de l'atur, i en tot cas, si veiem que aquí pot haver alguna classe d'irregularitat comesa per l'empresa, podem impugnar aquest expedient de regulació temporal. Podria haver-hi alguna empresa que, per exemple, hagués baixat el seu volum d'activitat però no fos causat pel Covid-19 i que ho hagués intentat, per dir-ho així, justificar que era amb el tema del Covid-19 i que, per tant, no pertocaria fer aquest tipus d'expedient de regulació. El que haurien d'haver fet en aquest cas seria un expedient de regulació ordinari, però que en el període de Covid-19 el que s'ha buscat és una fórmula de que sigui molt més ràpida la tramitació. S'han reduït a la meitat els plaços per un expedient ordinari. Has de justificar molt bé que el cessament de l'activitat és en virtut o bé de les instruccions donades pel govern o bé és en virtut de falta de subministrament o de greu perill que hi ha en el contagi, perquè hi ha hagut algun treballador que ha tingut algun contagi de coronavirus i que això pugui comportar perills per la resta de treballadors. Has de justificar molt bé aquestes qüestions i després fer la tramitació, que és molt senzilla de fer, doncs per poder agilitzar aquest expedient i que els treballadors vagin a l'atur.